Benvinguts i benvingudes al vídeo informatiu de la campanya d'ajuts escolars i transport escolar del Consell Comarcal d'Osona pel proper curs 2024-2025. Quins ajuts escolars pel curs 2024 i 2025 puc sol·licitar al Consell Comarcal d'Osona? Podeu fer la sol·licitud dels ajuts de desplaçament, els ajuts de menjador i els ajuts de llibres, material i activitats en horari lectiu, però tingueu en compte que aquests últims només són per l'alumnat dels municipis de la Mancomunitat La Plana, el Consorci de Serveis Socials d'Osona o bé del municipi de Manlleu. També podeu fer la sol·licitud per a fer ús del servei de transport escolar. Com puc fer la sol·licitud? Si durant el curs 2023-2024 ja vas tenir un ajut escolar o feies ús del servei de transport escolar, podràs fer una renovació. A partir del 15 d'abril rebràs un SMS i o correu electrònic i podràs accedir a un link que et permetrà renovar l'ajut. Disposaràs fins al dia 29 d'abril per fer aquesta sol·licitud de renovació. En quin moment és necessari fer una nova sol·licitud? En el cas de que no haguessis demanat un ajut escolar o fessis ús del transport escolar durant el curs 2023 i 2024, podràs fer una nova sol·licitud. En el cas de que sigui la primera vegada que matricules els teus fills o filles a una escola d'Osona, podràs fer la nova sol·licitud. En el cas de que hagis fet un canvi de centre escolar pel curs 2024 i 2025, caldrà que facis una nova sol·licitud. El termini per a fer les noves sol·licituds serà a partir del dia 11 de juny i fins l'1 de juliol del 2024. Per fer les noves sol·licituds ho podràs fer en línia, fent clic al següent enllaç. Recorda que tant les renovacions com les noves sol·licituds seran en línia i necessitaràs tenir actiu algun dels següents mecanismes. IDECAT mòbil. Clau PIN. Si cliques als següents enllaços, et podràs registrar directament a un dels següents mecanismes. Us deixem els links dels enllaços que us hem mostrat a la descripció d'aquest vídeo. Gràcies per l'atenció.